Hem vingut per quedar-nos. Us donem la benvinguda a l'Hem vingut per quedar-nos, un programa setmanal d'esports 100% dedicat als equips catalans i a les esportistes. Amb vosaltres us acompanyarem la propera mitja hora la Toñi Muñoz, la Yolanda Bacardit i l'Aida Àngel. I primer de tot, desitgem que hagueu passat o estigueu passant una bona diada de Sant Jordi. I si a aquestes alçades encara no heu triat llibre, al final del programa us farem algunes recomanacions. Però anem a pams, i aquesta setmana ha estat intensa pel que fa a títols i competicions. Tenim, entre d'altres, les semifinals de la UEFA Women's Champions League de futbol, la Champions de waterpolo i la Copa de la Reina d'hoquei, entre d'altres, i totes elles amb equips catalans de protagonistes. I comencem amb el waterpolo i felicitem a l'Astralpool Sabadell per la seva 7a Champions. Teníem ganes d'una final catalana de Champions, però no va poder ser. La final de l'Alent Champions League Women va enfrontar l'Astralpool Sabadell, ja vigent campió, contra l'Olympiacos, després de derrotar el Sant Andreu i la Solim Mataró respectivament. I el títol, com ja hem dit, va anar a parar a mans de les sabadellenques després de superar l'Olympiacos 16-10. Un Sabadell que va anar amb avantatge tot el partit, però que ja en el segon quart va començar a obrir una escletxa quedant 6-3 i un tercer quart de 10-7. Per altra banda, medalla de bronze pel Sant Andreu en la seva primera Final Four, superant la Solim Mataró amb un ajustat 8-7 en un partit molt igualat. Hem de dir que la Solim Mataró repetia per segona vegada en la seva història arribar a una Final Four. I d'un títol de Champions de waterpolo passem a un títol de Copa de la Reina Iberdrola d'hoquei. Comentàvem la setmana passada que hi teníem 5 equips catalans, però aquí tampoc vam poder gaudir d'una final catalana. Felicitem, això sí, el General i Palau de Plegamans perquè és qui es va endur la victòria final. Martinelli a Manlleu, Voltregà Esther Motors, Líder Grip Mataró i el Corunya van caure als quarts de final. En les semifinals, derrotes pel Vilassana Cop d'Ivars i l'Esneca Fraga. I la final enfrontava el Telecable contra el General i Palau de Plegamans. Un partit igualadíssim que va acabar en empat a 1 i després d'una pròrroga que va mantenir el resultat al marcador va venir la tanda de penals que va donar la victòria a les de Palau per 2-3. No tinc clar que el Palau volgués arribar a la tanda de penals, No. perquè el Telecable són autèntiques professionals d'aquesta ronda, es podria dir. Déu-n'hi-do. Es va endur fa uns mesos la final intercontinental en la tanda de penals, i precisament contra el Palau. I en aquesta mateixa Copa de la Reina va passar a la final precisament pels penals. Sí. Però el Palau es va mantenir ferm i va aconseguir la seva primera Copa de la Reina. I seguim amb futbol i tornem a Champions, perquè el passat cap de setmana vam tenir l'anada de les semifinals de la Champions de futbol, en què per una banda vam tenir el Barça-Chelsea i per l'altra el Lió-PSG, amb resultats una mica diferents de les prediccions que havíem fet en el programa. Analitzem primer el partit de les blaugranes, que van perdre 0-1 amb el Chelsea a Montjuïc davant 36.428 espectadors, amb un solitari gol d'Erin Kubert al minut 40. Tot i que les blaugranes van sortir molt fortes en els primers minuts de partit, després van anar perdent aquesta intensitat. Què va passar? Doncs sí, no és un dels millors partits del Barça, per lo que ens té acostumats, però és veritat que el Chelsea, l'equip de la Emma Hayes, tot i el plantejament esperat, que ja sabíem el que ens enfrontaríem, amb aquest bloc baix, no? Amb les contres, trencant en tot moment el ritme del partit del Barça, al final va aconseguir donar la sorpresa, no? Bueno, no tan sorpresa, no? Si estem parlant de la Champions. Tot i així, clar, el gol del Chelsea en el minut 40 és una mala sortida del Barça, no? Aquests errors arrossen les passades per dintre i sobretot en aquesta sortida de pilota, que és una recuperació del Chelsea en camp contrari, que tot i que la defensa del Barça està col·locada, està posicionada, aconsegueixen portar la pilota a l'àrea petita amb 2 bones maniobres de les jugadores angleses, Nasken i Cavert, amb el golarro aquest que fica. A la primera part sí que és veritat que el Barça va fer algunes bones jugades, algunes bones transicions ofensives, però que no va saber resoldre els últims metres finals, no? Amb la Salma Leitana i la Hansen no tant, no? No estava precís el Barça en els últims metres i el Chelsea molt fort per dintre, amb moltes pèrdues del Barça. No hem vist a la Graham, no ha aparegut la Rolfo, la Ona també l'han trobat a faltar. Bé, al final, xuts a porta 0, em sembla, no? Per les estadístiques,
i en total són 12 xuts a porta per 7 del Chelsea. Bé, la primera derrota del Barça aquesta temporada i era sobretot molt previsible que sigués a la Champions. O sigui, no tinc cap dubte que el factor determinant d'aquesta eliminatòria és al final la falta, el que reivindicaven les jugadores, no? La falta de competició top a la Lliga Nacional, que sí, que a la Lliga F controla molt bé els partits, fan moltes rotacions, descansen jugadores, però a Europa doncs, surten aquests partits molt competitius que jo crec que els hi falta una miqueta d'això, no? D'aquesta competició top, no? Si no recordem el 4-4 de l'última jornada de l'últim partit de la fase de grups contra el Benfica. Bé, i tot així, no és fins al minut 85 quan la clara ocasió de Salma, no, a centrada de la Graham, i al 99 l'altra ocasió clara de l'Alexia que se li marxa per poc fora, no? Per mi, una de les claus del partit és que no vam veure, per exemple, ni a Rolfo ni a Hansen. I en aquest cas, crec que és més per mèrit de l'entrenadora del Chelsea, l'Emma Hayes, que per demèrit de l'entrenador del Barça, de Jonathan Giraldez. A veure, mèrit de la Emma Hayes, aquest plantejament superdefensiu, bueno, jo què vols que et digui, no li posaria aquesta etiqueta, ¿vale? Li va sortir bé el plantejament, perquè el Barça al final no va estar tan fi, no? I a més el Barça no sap jugar una altra cosa que jugar amb la pilota, però també és veritat que jo sumaria, o sigui, li sumes aquest plantejament que no arrisques, no? Que estàs aquí al darrere, i li sumes aquest bloc baix, no? Amb que no van estar, no les van veure, és veritat, ni a Rolfo ni a Hansen com estem acostumades, i això és vital pel Barça, aconseguir aquesta amplitud i profunditat per l'equip d'aquestes dues jugadores, i no estaven, també em podries dir, bé, són encerts de les jugadores defensives. Bé, la Hansen ve de no competir durant 10-15 dies i la Rolfo d'aquesta lesió llarga, no? I també és que a part tampoc van veure a la Ona, no? Com esté sempre tan eficaç, no? És veritat que aquesta vegada jugava per la dreta i porta gairebé tot l'any jugant per l'esquerra, però no sé, el físic, no? El cos a cos amb aquestes jugadores tan fortes internacionals del Chelsea, al final també doncs, totes aquestes situacions d'aquestes jugadores importants, al no aparèixer, doncs és veritat que ha perjudicat el Barça, no? El joc del Barça. I hi ha hagut debat en els canvis que va fer Giraldez, més enllà de si els va fer tard o no. Ha donat a parlar, per exemple, que Vicky López sortís abans que Clàudia Pina o que Patri acabés el partit de central. A veure, jo vull posar per davant que l'entrenador és el que més coneix a les jugadores i que des de fora i després del resultat és fàcil opinar, Però tot i això, és veritat, l'aficionat no ens preguntem coses, no? Entenc el perquè de no canviar a la Hansen i a la Rolfo per aquesta profunditat que el Barça ens té acostumats, no? La profunditat i l'amplitud amb la Rolfo i amb la Hansen, que això ho ha de mantenir. Em costa una mica d'entendre per què no deixa la Mariona en el camp, tot i, clar, la Salma finalment en espais reduïts jo no la veig, i aquest era un partit d'espais reduïts. A la Mariona la veig més. Sí que és veritat que no ha estat molt encertada la Mariona, però clar, en definitiva podem destacar alguna jugadora en realitat, no? Podem destacar alguna jugadora del partit, no? No sé, jo veig, i clar, també a la Aitana no la pots canviar, que és l'actual pilotador, però també ens va xocar una miqueta, no? Canviar la Engen, que era la que defensivament estava arribant a les cobertures i tallant, no? en aquestes vigilàncies ofensives, però és que tampoc pots canviar a la titular de la selecció espanyola, no? La Irene Paredes. Al final és molt fàcil opinar des de fora i entenc que l'entrenador és qui més coneix l'estat de forma i el guió del partit, no? Tot i que la realitat és que és difícil destacar alguna jugadora del Barça. Per desencert o per encert del contrari? Bé, ho van intentar tot, no? Bé, bueno, també destacar, que imaginen, no?, del plantejament, destacar que finalment la MVP del partit ha sigut una central,
la Jess Carter, la central del Chelsea, no? Que normalment són els jugadors ofensius quan marquen gols, doncs aquí l'MVP d'ahir va ser, l'MVP del dissabte va ser la central del Chelsea. I davant dels canvis, a banda dels que heu mencionat, també podríem afegir el minut en què es van produir o la manca d'encert de la Salma, que Jonathan Giraldez va preferir mantenir en el terreny de joc, i en aquest cas, com a encert, no em refereixo a les rematades que va poder fer, sinó a decisions que va prendre. A veure, respecte a la Mariona és perquè, clar, la Mariona ha sigut punta també, és capaç de fer aquesta amplitud també, és capaç de jugar per dintre, és capaç de desequilibrar. Jo a la Salma encara no la veig desequilibrant tant en l'1 contra 1, la veig més als espais, no? I que veritablement espais no hi havia el dissabte. Per això. I pel que fa a l'arbitratge de Stephanie Frappart, Camille Soriano i Elodie Coppola i les targetes grogues per a Patri i Irene Paredes, voleu afegir alguna cosa? Bé, vam tenir un possible penal que finalment no es va donar per fora de joc, que jo he d'admetre que tampoc l'hagués donat, el penal. I amb les targetes, les jugadores hauran d'anar en compte per no quedar fora d'una hipotètica final. Però ara han d'anar a totes primer per aconseguir arribar a la final i remuntar a la tornada. I una altra cosa és si l'àrbitre hagués pogut fer alguna cosa per evitar les contínues interrupcions del partit una vegada el Chelsea es va avançant al marcador. Home, sempre pot fer alguna cosa, avisar, com a mínim, no? Avisar les jugadores, ei, la pròxima que vas a terra i facis cuento, targeta, no? És complicat per l'àrbitre perquè estaven super... Bueno, jo crec que era tàctica, que cada vegada fos una jugadora diferent la que es quedés a terra i que trenqués el ritme de joc del Barça, no? I del partit, en realitat. És veritat també que a la portera del Chelsea podia haver treure alguna targeta, no? Per aquest trencar el ritme de joc i trigar tant en treure des de porteria. Bé, d'altra banda, doncs la jugada del penal, no? Sí, estan fora de joc. Ara, jo com a aficionada no vull que es normalitzin, no m'agradaria que es normalitzessin segons quines situacions, per exemple, perquè clar, si finalment el defensa surt a un xut i surt per davant del jugador en una àrea petita i pot sortir amb els braços oberts, llavors, clar, deixa clarament fora de joc a la Salma, no? Però és que ha sortit amb els braços oberts perquè encara no sabem què pot passar amb aquest xut que anava a porteria i que l'ha interceptat aquest braç del defensa, no? No sé. De cara a la tornada que jugarà a Stamford Bridge a 7:15 de la tarda, com ho veieu? Tenim opcions? Jo crec que hem de confiar en aquest equip. La prova la tenim la final de la Champions de l'any passat, que es va remuntar un 2-0 en un sol partit. Ara encara queden 90 minuts per jugar, tot i que sigui en camp contrari, i a més ja tenim l'experiència de l'any passat d'haver guanyat en el seu camp. Diguem-ne que de tots els partits d'aquesta fase final, si es podia perdre algun partit, era aquest. Doncs estic d'acord amb la Aida, no? Total confiança en l'equip per tot el que ens han donat. Es preveu el mateix plantejament, tot i jugar a casa al Chelsea, però com que va per davant el marcador de l'eliminatòria, doncs li ha sortit bé i tornarà a jugar així. Ens convé, jo l'únic que demano és que es convé sobretot que no hi hagin errors que ens penalitzin, no? És a dir, una vermella que no tocava, un error en defensa d'un misto, un gol en pròpia porta, saps? Jo demano això i l'altre confiar en l'equip perquè poden i estaran motivades i ho lluitaran. Així que emocionant partit i a fer crispetes. El Barça, però, aquesta setmana no la té neta per preparar el partit. Dimecres 24 de maig tenim el derbi català de la Lliga F entre el Llevant Les Planes i el Barça. Què s'espera? Què podem esperar d'aquest partit? Pel Barça, evidentment, la prioritat és el partit de Champions del dissabte. Hem de veure què decideix l'entrenador. Opció A, si reservar jugadores o descans titulars o jugadors amb molèsties, o opció B, que competeixin les que no tenen molèsties, sobretot, no? En principi, la Rolfo i la Hansen, que agafin ritme de competició.
però és evident que, no som, que la situació, el partit de Champions i contra el Levante les Planes no és la mateixa, començant per l'herba artificial, que no és el mateix camp, a l'estadi de Stamford Bridge i a l'estadi de Levante les Planes, de Sant Joan d'Espí, i no sé, no veig el Levante amb aquest bloc baix, o igual sí, igual ens dona la sorpresa i vol donar la sorpresa, i bé, bueno, és que de fet ho té complicat el Levante, però crec que finalment si ens dona la sorpresa ha de ser en aquest partit. I ja que estem enfocades en les semifinals de la Champions de futbol, analitzem l'altra semifinal. L'Olympique de Lió va remuntar el partit en 6 minuts davant el Paris Saint-Germain i va acabar amb un 3-2. Déu-n'hi-do, quin partit, també. Sí, Déu-n'hi-do el partit, i sobretot amb gols, no? Un partit molt emocionant, un partit que anava guanyant el Paris Saint-Germain 0-2 al minut 74, que dius, bueno, no t'ho pots creure, no? El Lyon està perdent, 0-2 a casa, i un Paris Saint-Germain que durant 70 minuts van ser totes molt solidàries, sense pilota, amb una catató decisiva a l'àrea, que va fer els 2 gols, i una Chawinga desbordant, lluitant ella sola contra els 2 centrals del Lyon, que finalment li donaven aquest resultat del 0-2. Però bé, és que el Lyon fins a la remuntada era un equip nerviós, un equip que no el reconeixies, amb pèrdues al mig del camp, i que aquestes pèrdues concretament donaven les opcions al Paris Saint-Germain, no? Però és un equip campió, el Lyon. En 10 minuts, bueno, 6, amb 6 li dona la volta al marcador, demostrant la qualitat de les seves jugadores i que no necessiten més per fer 3 gols. Això sí, al minut 90, un possible penal de la Damaris Segurola a Gueyoro, no pitat, que per mi jo crec que era penal, no cal ser molt contundent perquè sigui penal, i tot i això en VAR, o sigui... En fi, 3-2 i esperem la volta, la tornada el diumenge 28 a les 4 de la tarda i tornar a agafar crispetes. Doncs seguirem aquests 2 partits amb molta atenció i a veure si el programa que ve podem celebrar la classificació blaugrana. I passem a parlar de bàsquet. Aquest passat cap de setmana es va jugar l'última jornada de la Lliga Femenina Endesa, de la fase regular, amb victòria per part de l'Espart Girona 78-73 contra l'Espart Gran Canària. I amb aquest resultat, les gironines mantenen la 4a posició en la classificació. Escoltem les declaracions de Roberto Íñiguez, l'entrenador de l'Espart Girona, postpartit. Bueno, que la táctica ha salido bien. La táctica era autoexpulsarme y que se quede Jordi, que con él siempre ganamos, se lo he dicho en el vestuario ahora, y llevo un 100%, cada vez que se queda con el equipo gana al final, o sea que voy a tener que autoexpulsarme cada últimos minutos. Sufriendo arriba y bueno, creo que estamos jugando no solo contra rivales, creo que estamos jugando contra más cosas, no tengo muy claro por qué, pero creo que el equipo en la segunda parte, después de un inicio titubeante, le ha hecho mucho corazón y creo que nos hemos merecido ganar. Finalment, relacionat també amb l'Espart Girona, anunciar que el club va emetre un comunicat aquest passat dilluns, ahir, en què s'anunciava que la jugadora Laura Penya es retirava momentàniament de l'esport professional. Des d'aquí, molta força a la jugadora. I desfeta dels altres 2 equips catalans. El Cadí la Seu va perdre contra el València, 60-74, i gran derrota a domicili del Barça CBS amb el Casademont Saragossa, 80-56. Ja sabíem que tots 2 equips tenien assegurada la permanència i en la classificació les lleidatanes finalment es troben en la 11a plaça, mentre que les de Barcelona acaben en la 13a posició. I després d'aquesta última jornada ja tenim els 8 equips que disputaran els play-off pel títol. Aquesta setmana ja es juguen els partits d'anada i de tornada corresponents als quarts de final. La següent setmana jugaran les semifinals amb el mateix format de partits d'anada i tornada i per últim la final en què el títol es jugarà al millor de 3 partits entre els dies 9, 12 i 16 de maig. I en els quarts de final, l'Espart Girona s'enfrontarà contra l'Ozono Global Jairis, 5è classificat en la Lliga regular. I un últim apunt d'aquest esport, en l'Eurolliga Women Champions es va proclamar campió el Fenerbahçe Alagoas Holding. Es converteix en el primer equip turc en guanyar el trofeu
2 anys consecutius, i en el 5è de l'era moderna de la competició en aconseguir revalidar el títol. I en handbol es va jugar el partit d'anada de la segona fase, corresponent als quarts de final. El CAC 7 Granollers s'enfrontava al Costa del Sol Màlaga, aconseguint un empat a 25. Escoltem les declaracions de Robert Cuesta, entrenador del CAC 7 Granollers. Doncs l'única manera de treure un resultat positiu contra un equipàs com és el Costa del Sol Màlaga és fer el que ha fet l'equip, que és buidar-se en totes i cadascuna de les accions. Estic molt content perquè l'equip ha fet alguna cosa molt difícil, que és remuntar el Màlaga 3 gols. No? A la segona part, que elles estaven cap amunt, nosaltres hi ha hagut un moment que ens hem desconcentrat i elles han aconseguit marxar. I això és molt difícil en tan poc temps recuperar aquests 3 gols i l'equip ho ha fet. S'han desgastat moltíssim en defensa, en atac han estat molt bé, tot obert pel partit de tornada. Necessitem guanyar el partit per passar. Som conscients de les nostres opcions i de les nostres possibilitats. També sabem de la dificultat del mateix, però no renunciem absolutament a res perquè som conscients que podem fer-ho i l'equip sens dubte anirà a intentar-ho. Pel que fa a futbol sala, aquesta setmana s'ha jugat la jornada 25 de la primera Iberdrola, en què els Mamuts Les Corts van perdre 2-4 davant l'Ence Marín, un partit que des del minut 5 es van quedar pel darrere del marcador. Van aconseguir capgirar-lo, però que finalment va anar a parar a mans de les gallegues. Ara l'equip de Les Corts UBAE està 12è a la classificació amb 28 punts i té un marge de 9 punts de les places de descens, que precisament marca el tall l'equip gallec contra les qui s'han enfrontat aquesta setmana. I com dèiem a l'inici del programa, l'acabem amb una selecció de llibres sobre esportistes catalanes. Corre per amor, d'Anna Comet, atleta d'alt nivell de curses de muntanya, mostrant en el seu llibre que embaràs i activitat física no són incompatibles, decidint seguir amb la seva activitat adaptada al moment vital que era l'embaràs. Esport amb seny, d'Emma Roca, va ser doctora en bioquímica i bombera de rescats. Va competir al màxim nivell internacional en raids d'aventura, triatlons i maratons, fet que li va permetre posar a prova els seus límits físics i mentals per superar tots els reptes que s'havia plantejat. I això ens explica en aquest llibre, com practicar esport de manera sana i saludable i assolir totes les metes que et proposis. Dones de futbol, de Natàlia Arroyo, l'actual entrenadora de l'equip femení de la Reial Societat, on ens explica la història de pioneres, lluitadores, referents i noves estrelles que han construït dins del futbol un espai de dignitat per a les dones. Ara o mai, de Núria Piques, atleta d'Ultra Trails, no cal presentar-la, en què ens explica els reptes que ha afrontat els últims 4 anys, reflexionant sobre els últims èxits, però també sobre els fracassos i els moments obscurs. 3 minuts 40 segons. Dona Carbonell, nedadora de natació sincronitzada, actualment retirada de l'esport professional. El títol del llibre és el temps que va durar l'exercici amb què ella i Andrea Fuentes van guanyar la medalla de plata de natació sincronitzada als Jocs Olímpics de Londres 2012. L'espai curtíssim de temps on es concentraven totes les il·lusions d'anys d'entrega i sacrificis. S'ho jugaven tot en un sospir. Aitana Bonmatí, Totes unides fent força. Una autobiografia de la pròpia futbolista, considerada la millor jugadora del món, que té molt clar el seu llegat. És important que tant les nenes com els nens creixin tenint referents femenins. I per últim, elles competeixen, d'Anna Vallbona, escriptora i periodista en què fa un homenatge plural i vitalista a les dones del món de l'esport que han lluitat per fer realitat els seus somnis i una crida a perseverar i a canviar el curs de la història amb els testimonis de Liona Bolsova, Laia Sanz, Roser Tarragó, Núria Piques, Mireia Vicente, Anna Quintana, Laia Palau, Olga Biza i Imma Puig. I fins aquí el programa d'avui. Nosaltres ens hi tornem a posar dimarts que ve a les 9 del vespre. I agraïm a la Maria Pons la música i les veus i els serveis tècnics de Ràdio Mollet en el suport i la difusió. Acabeu de passar un bon Sant Jordi i us desitgem molt d'esport i bona lectura.